Doncs la dignificació del sector esportiu des d'una perspectiva pressupostària. Necessitem tornar almenys a aquell import que teníem el 2010 més l'IPC. El segon, dignificar els dirigents i dirigentes esportives de Catalunya, que puguin ser professionals. El tercer, ser capaços de projectar internacionalment el nostre esport. I l'últim és la nova llei de l'esport. Una llei de l'esport que doni protecció als clubs sense ànim de lucre, a les federacions, al model tradicional, perquè aquest és el que aspirem que mantingui al llarg dels anys. I només es podrà mantenir si tenim aquesta protecció legal i aquest suport econòmic. Tenim també com a projecte el fet que els directius i presidents de federacions tinguin capacitat econòmica per poder tirar endavant i, òbviament, tenim tot el tema internacional que farà que les seleccions catalanes tinguin aquesta presència internacional que tant demanem. Tota l'estructura legal que hi havia al voltant d'aquesta possibilitat era alegal, diguéssim, no és que fos il·legal, però sí que era alegal, no hi havia des de l'Estat de l'ajut necessari i ara ens hem provist de lleis determinades que fan que això sigui possible. A nivell de responsabilitats, tot el que estem demanant que es facin càrrec als directius i que és normal perquè al final estem gestionant persones, estem gestionant menors d'edat, estem gestionant diners, en ocasions diners públics, és a dir, tot això és normal que se'ns demanin les responsabilitats que es podrien demanar a qualsevol empresa, a qualsevol entitat, però hauríem de tenir també els drets i les proteccions que té qualsevol empresa. I això ara mateix no està sent d'aquesta manera. La sensació que tenim és que al final només estem amb la part petita de l'embut, no tenim la part ampla la té l'administració en aquest cas, i això s'ha de revertir i que puguem realment exercir el lideratge amb totes les garanties, ja que tenim totes les responsabilitats. We'll keep dancing until dawn, to the rhythm of this song. On this avenue of dreams, every heartbeat is a theme. Ja tenim una certa experiència amb això i la veritat és que primer estem molt contents d'estar aquí a Olot, molt contents, molt agraïts al rebuda que hem tingut tant de l'Ajuntament com també de la Diputació de Girona per estar aquí. Feia temps que no veníem aquí a la demarcació de Girona i estem contents. La veritat és que ho hem vist, hi havia un gran ambient a la natació, un gran ambient aquí a la petanca i després aquest matí hem fet una activitat molt novedosa, que ha sigut una activitat de promoció de l'esport adaptat en el pavelló i al principi teníem una mica de por perquè era d'hora, la gent encara no venia, però a mig matí s'ha animat, hem fet una bona exhibició de vòlei a terra, hem fet una bona exhibició de bòquia i molta canalla que ha estat participant en les competicions de bàsquet i provant la bòquia, l'eslàlom. La veritat és que estem molt contents. Les sensacions, com sempre, són positives i molt bones. L'ambient, com sempre, és de molta harmonia, de companyerisme, de respecte i sempre ens passem un dia molt agradable i fantàstic. És superpositiva, perquè jo ja estic des dels començaments que va començar els Jocs Catalans, que jo també vaig estar involucrat ja des del principi, i he participat a tots els Jocs Catalans i, com sempre, ha sigut positiu i cada vegada més, i és un valor afegit, això de l'esport adaptat i inclusiu. Jo ho trobo genial, potenciar l'esport d'aquesta manera ho trobo espectacular. Poder reunir-nos tots en una ciutat i fer esport durant un dia està genial. I una competició molt intensa perquè fem tots els 50 de tots els estils, però a la vegada és com un repte nou i amb ganes de seguir millorant i ho hem pogut fer, o sigui que molt contenta. Jocs Catalans és la festa de la temporada. És on celebrem el final de temporada, venen els nostres equips, demostrem, ensenyem quins són els nostres esports. És una activitat que pretén també la difusió, perquè al voltant d'aquesta activitat durant la setmana aquí a Olot s'han estat fent activitats a les escoles d'aquí i als instituts d'aquí de la ciutat i per nosaltres, ja et dic, és una activitat que fa, diguem que és
el zènit de la temporada, ja no és competitiva plenament, ja les competicions s'han fet, però per nosaltres és un ventall pel nostre esport que té una visibilitat reduïda i pretenem que amb això sigui més gran, clar.